Hem començat la setmana pendents del vent. Ha bufat durant tot el cap de setmana, ho ha fet ben fred, i comencem la setmana molt pendents del vent, però sembla que bufarà menys fred, una miqueta més càlid. De fet, comencem la setmana amb un avís endèmic per ratxes de vent que poden superar els 80 km per hora, de mestral al nord, de ponent al centre i el sud i interior, i en punts de la costa també ratxes de vent de més de 70 km per hora. Per tant, molta atenció amb el vent, perquè no només avui, sinó durant bona part de la setmana, serà el protagonista. Les temperatures mínimes de la nit s'han registrat a la mitjanit, al voltant de la 1, les 12 de la matinada. A partir d'aquest moment les temperatures s'han pujat. El ponent ja no ha sigut tan fred, ho fa de forma continuada, i això ha fet que les temperatures anaren pujant. Les temperatures més baixes, al voltant d'un grau en punts del nord de la comunitat, a Fredes, Albocàsser. Les temperatures més altes en punts de la ribera, tant de l'alta com de la baixa, i a la franja més costanera del sud de València i bona part del nord d'Alacant. Temperatures de 10-11 graus. Situació meteorològica marcada per aquests vents que portaran núvols des de l'interior. Els veiem a les imatges del satèl·lit de Meteosat. Núvols, ha passat una primera franja a primera hora del matí, passa una altra cap a migdia, que aquest moment està tocant a la porta a l'interior de la comunitat valenciana, i aquestes franges de núvols, com veiem al mapa de cimos, poden deixar algun ruixat, però de caràcter molt dèbil. Les temperatures pujaran tant les mínimes com les màximes. I demà, situació meteorològica de nou marcada pels vents de mestral. El vent torna a girar una miqueta al nord, bufa de certs de mestral, i això comportarà un descens de les temperatures. Pot ser, no el notarem molt per la nit o a primera hora del matí, però al centre del dia les temperatures quedaran 2-3 graus més baixes. Temperatures que quedaran al voltant dels 15-16 graus en punts de la costa, i temperatures que de nou en punts de l'interior hi haurà observatoris que quedaran, molts d'ells, per davall de 7 o dels 8 graus. Sembla que la recta final de la setmana, el mitjà de la setmana, dimecres, sense canvis, continua el mestral i continuarà l'ambient fresquet. I dijous i divendres sembla que tindrem més núvol, el vent tornarà a bufar de ponent, amb ratxes moderades o fortes en algun moment, i les temperatures tant dijous com divendres tendiran a pujar, portant el mercuri d'estilòmetres al voltant dels 20 graus.